Volem donar les gràcies perquè, de veritat, estàs compromesa en la lluita contínua. Nosaltres, així, siguem uns companys de la coordinadora de professorat interí. Sabem que es va fer aquesta foto. Gràcies. Ens agradaria que ens signares la foto. Així te seguim allà del territori, ja hem coincidit en l'Olleria, ara estic en Alacant, i bé, així estem treballant en el sectorial d'educació, companys de compromís, i estem molt preocupats per l'educació. Esta setmana és una setmana molt trista, estem totalment solidaritzats en Canal 9, però també hem tingut la LOMQUE, i tenim una cosa darrere l'altra, és que això és un no parar en el tema de l'educació. I volíem aprofitar aquests moments per fer-te unes preguntes. A veure, ho tinc escrit per si de cas. En els últims anys, la política educativa en el País Valencià ha portat a la desaparició de més de 6.000 professors de l'escola pública. El passat mes d'abril, alguns sindicats signaren un acord en conselleria que ha suposat l'acomiadament d'almenys 1.400 mestres i professors amb molts anys d'experiència. I a pesar de les intenses mobilitzacions del professorat interí i de l'opinió contrària del sindicat majoritari en educació, des de la coordinadora de professorat interí voldríem saber què pensa fer el seu partit per a revertir aquesta política de destrucció de llocs de treball que està afectant a la qualitat de l'ensenyament i que està tirant el sistema a milers de docents amb anys d'experiència, dedicació i formació i que no resistirem els anys que falten fins al canvi de govern. Sí que resistirem. Nosaltres el tema és interim, sabeu que hem ficat tota la carn a l'assador, estem treballant precisament també en la lluita sindical, en les propostes de que no se'n vagi ningú al carrer, no se pot tindre a persones treballant, algunes d'elles 10, 15, 20 anys, i després deixar-les en el carrer, així com un drap, perquè el problema de no haver tingut ofertes públiques d'ocupació per a que aquest intimidatge no s'allargarà, no és dels treballadors, és d'una administració que no ha fet les ofertes públiques d'ocupació quan tocava. I això me consta que en l'àrea d'educació i en l'Escorts Panyella, que és qui porta l'àrea d'educació, està treballant i ha fet iniciatives en aquest sentit. Per exemple, també els becaris que ficaren per anglès ho portarem, Francesc, en aquest cas, ho portarem a Inspecció de Treball i Inspecció de Treball ha dit que això és una barbaritat, que això de tindre becaris aquí ensenyant anglès sense tindre-los cotitzats a la Seguretat Social és un frau de llei. I els han obligat a la conselleria, gràcies a la denúncia que va presentar el nostre company Fran Ferri, a posar-los en condicions i cotitzar per ells a la Seguretat Social, estos que contrataven per a manar anglès, no sé si se'n recordeu. Aleshores, efectivament, la LOMQUE és una molt mala notícia per a l'educació. És una molt mala notícia també per a la democràcia. I és de veres que va una darrere l'altra, perquè és com si aquestes últimes 24, però si agarres les 72 hores, mira, aquesta llei de seguretat ciutadana que nosaltres per castigar la mobilització, que diu, primer te diuen 600.000 euros de multa, i després diuen, ho han deixat en 30.000. A mi això me recorda, mira que bueno es mi abogado que de 3 penas de muerte me lo ha dejado en una. A mí que me perdona que me fique 600.000 que 30.000, si no me tinc ni 600.000 ni 30.000, no? És la penalització del dret a manifestar-se. En el tema de l'educació, com se pot aprovar una llei educativa? Simplement amb els vots d'un partit que té la majoria absoluta en contra de l'opinió de la comunitat educativa, de pares, de professors, d'estudiants, en contra de la lògica, en contra del que se fa en la resta d'Europa, o per almenys en els països que millor donen el informe PISA, el contrari del que estan fent. Bueno, doncs són coses que tindrem que revertir, en quan hi ha aquestes majories per a revertir. Però és cert que aquest país perd oportunitat cada vegada que s'ha de revertir la desfeta que fa la dreta quan passa pel govern. I pareix que tinga que plegar les esquerres
I dir, ara primer hem de desfer tota la desfeta. Però és el que toca, perquè un sistema educatiu classista que divideix la societat entre mereixedors i no mereixedors, que deixen la cuneta a aquells que els costa un poquet més, el que vol és construir una societat profundament injusta i perpetuar les desigualtats i, per tant, una societat que respon als ideals dels neoconservadors, però dels més ultres, no? Este és un rotllo tea party, no? I és cert que Rajoy de guanyar les eleccions dient que anava a arreglar l'economia i de moment només s'ha dedicat a fer lleis ideològiques, les taxes de Gallardón, ara el tema de la interrupció voluntària de l'embaràs, que també la volen tallar la llibertat de les dones, la llei d'educació, ara la llei de seguretat ciutadana. Això tot no té res que veure la economia, igual que el tancament de Canal 9 no té res que veure els números, té que veure la ideologia. Però sí que resistirem. Jo sí que crec que el que hem de fer és anar construint una alternativa, és anar fent propostes. Què farem? No hi haurà aquestes bolses d'interins que s'eternitzen en la interinitat, sense ofertes d'empleament, sense estabilitat laboral, sempre pensant que te poden enviar a Pernambuco, així, allà, sempre pensant que estàs a la part de fluixa. Això no és manera, perquè no és manera anímica, psicològica d'estar quan t'enfrontes a un aula. Has d'estar segur, has d'estar sabent que estàs protegit, que la societat te protegeix perquè estàs fent una feina fonamental que és educar als ciutadans del futur. No? I aleshores, això ho podem construir? Clar que ho podem construir, però hem d'eixir de la queixa. Avui és el primer dia del canvi, s'acaba la queixa. Anem a construir amb propostes. Volem això, això, això. La comunitat educativa tenia molt a dir ahir. I en quant a l'acord, jo crec que ells s'han enganyat. No era un acord que sense, fins i tot el sindicat majoritari se tenia que haver pres. Entenc que la postura també al final dels sindicats que se senten entre l'espasa i la paret i diuen, mira, entre Guatemala i Guatepeor me queda entre Guatemala, però no és el moment de Guatemala. És el moment de Guatemala. No hem de triar ja entre el roïn i el més roïn. Hem de dir ja prou, volem lo bo, no volem triar entre el roïn i el més roïn. I ahir, vosaltres conteu molt, i aquesta samarreta verda compta molt.